Hola, què tal, gent del Clash? Soc en Ferran, de Molt Bojos, i des de Molt Bojos hem decidit iniciar un canal de YouTube i portar recaps i vídeos interessants del Clash. Aquest és el recap de la nostra última guerra contra el clan Azurri Brats, una guerra de 10 contra 10, 22 estrelles, hem fet 4 atacs de 3 estrelles. El primer atac de 3 estrelles l'he fet jo, contra el número 5. És atac mirall, primer atac. Anem a veure l'atac. És un atac max atac, em sembla que és el nom que es diu. Consisteix en portar 4 earthquakes per entrar amb el kill squad i tombar com més antiaeris possibles. Aquest atac consisteix també en gastar en utilitzar els spells si fa falta per al kill squad. Llavors, portar la balon pels antiaeris que queden. Tiro els golems, els mags per fer embut i la reina per darrere. Tirem els earthquakes. Jo crec que aquest atac es portarà bastant ara amb la nova donació d'un spell extra. Ens estalviem el poison, però ens entra un atac, un rage més o el que sigui. Entren els golems, el rei, la reina, tiro el rage per matar la reina, ajudar a matar el kill squad. El rei arriba, se'ns carrega també un sweeper, això va superbé. I la reina, li queda un antiaeri, i a partir d'aquí tot el que destrueixi, benvingut sigui. Una ballesta, bé, guai. A partir d'aquí ja podem entrar amb les laves. Tiro un lava, tanquejant, 2 globus per darrere per carregar-te la torre, altra lava, 2 globus per defensa i paciència. Mentre estiguin les laves tanquejant, no hi ha problema. Tot va entrant. Tiro una altra lava des de darrere per tanquejar l'altra torre, igual. I per sota, quan veig que les defenses ja comencen a disparar lava, també 2 per cada defensa. El rage que ens tenim extra, perquè avancin més ràpid per dalt els globus i es trobin tots aquí a l'última antiaeri. Començo amb els mags per netejar i ja està. I això ja està més que fet. Jo crec que ara amb el nou update que han fet es pot portar un extra spell, que poden donar un extra spell al castell. Jo crec que aquest atac es beneficia, ja que pots estalviar-te el poison, portes un quake més i d'aquesta manera acabes que pots portar un rage més o una curació, el que et faci falta. Accelerem i aquest atac està més que acabat. 3 estrelles pels bojos. Anem a mirar el segon atac. El segon atac també és meu, contra el número 6. És un Queen Walk amb Gobalun. Porto uns quants porcs, també uns hogs per suportar, ja que no sabia si arribaria amb els valcs a tot arreu, a tots els antiaris. Comencem amb el Walk. Tot i que representa que han baixat el poder de les healers, igualment el Wing Walk es pot fer perfectament. I amb aquest update que ens han donat 30 segons més, crec que ens portaran bastant, perquè és molt més poderós. I 30 segons, són molt de temps, que abans, quan feien un Wing Walk, molts cops quedava fent 90s. Tirem un porquet per treure el castell. Tot max, no porto poison, ja que aprofito els quakes. Tiro una valk per ajudar, però la valk que li dóna la gana. Però la reina sola, suficientment reina per 5 max. Tiro golem,
mags per fer el funnel per l'altre costat, els wall breakers i cap a dintre. A partir d'aquí que s'obre el forat ja les valcs entren en joc. Cap a dintre, les valcs són molt poderoses. Els atacs de Valkyries no es fan servir gaire, però jo crec que són molt poderosos, s'haurien de fer servir més. Tiro els Earthquakes, obres tot el mig, tota la base del mig completament oberta. Les Valkyries aquí fan festival. Porto un heal per les valcs. No tenen res a fer les defenses contra això. I a partir d'aquí pues, ja és veure on van les valcs i tens l'altre heal. La idea és que anessin cap a baix, cap als antiaris, però han anat cap amunt. Bueno, pues res, no passa res. El rei, bueno, el rei me l'havia oblidat, imagina't, si és poderós a les valques, no els fa falta ni el rei. Bueno, com que les valcs han anat per aquí, pues tirem els porcs per aquí per ajudar a que vagin més de pressa i a veure si es carreguen els antiaris i els luns poden entrar en joc. El rei ja veu, s'ha anat per fora i ha netejat una mica, no ha destruït ni una defensa. No, és com no portar, és com si no l'hagués fet servir, la veritat. Veuen les valcs i els porcs amb les curacions i ja no queden defenses pràcticament. Els porcs s'ho carreguen tot i els globus n'acaben a netejar. 3 estrelles més pels bojos. En aquest cas sí que he fet servir el comodí dels 30 segons més. Aquest atac ha sigut més de 3 minuts. Tres estrelles més. Un altre atac de 3 estrelles. Aquest és Tony Akerra. Tony Akerra porta Go White. Go White, 2 poisons, 2 rage, un heal, un salt. Crec que en el castell porta una altra lava. Ai, un golem, sí. 3 golems per dalt, 2 trencamurs, neteja, fa funnel amb els mags, més trencamurs que no podrà fer res. Mira, activen 2 bombes, això ja va bé. Els golems cap a dintre i... igual a dir macetar els peques. Bueno. 2 van a fora i un cap a dintre. El rei va en fora segur i la reina també, però la reina ja... Aquesta era la intenció. Entenc que pel mig era la intenció de que es carreguin el castell tant de mal com puguin i per fora anirà fent la volta amb els 2 peques tanquejant i 2 herois. Al mig té golems i mags que s'han carregat el drac, un peca que encara està completament viu, i per fora les defenses no poden fer res. Tenen el rei, dos peques tanquejant i la reina matant tot el que vol per darrere. I no sé, 2 mags de suport, o 3. Rage. Els golems s'han quedat al mig encallats. Però bueno. Encara ja no sé el que duraran. Bueno, l'última part de la base, peca mort. Bueno, el que està bé és que el golem m'acompanya, les defenses segueixen disparant al golem o al peca i la reina segueix fent feina. La reina està completament viva encara. Ara ja sí que la comencen a disparar. Activa la reina, les defenses disparant al golem, la reina està lliure, destrueix les 2 defenses que queden i ja està. Netejar.
instal·larem això. No hi ha res més per veure aquí. I 3 estrelles més per bojos. L'últim atac de 3 estrelles l'ha fet Andresito. Andresito té que en el seu número 10 porta un Go-Ho. Treu el castell de full max. No és molt normal, normalment trobem tots dracs, però jo suposo que això pot canviar. Jo crec que canviarà, que es començaran a veure més dracs i bruixes 3. Poison a 10 max. Golem entra per sota amb el Go-Ho. De trencar murs, no porta salt, o sigui, és molt valent. Drama al mig amb Wallbreakers. Els herois els ha tirat abans que els mags. Això pot portar problemes, pot ser que s'escapin els herois. Aquí van els Wallbreakers per entrar fins al mig. El rei sí que s'escapa, però la reina va cap a dintre. Tira una curació per ajudar a matar els herois. I els golems, em sembla que els golems han desaparegut ja. Entren els porcs per la dreta, amb 3 healers. El rei ha fet feina per l'esquerra. La seva reina encara està viva, però bueno, crec que la nostra reina està full. I els porcs amb 2 heals ja porten, no tenen cap doble bomba, no troben res, tot destruït la seva bomba. La seva reina està morta ja, i els porcs queden menys, s'han saltat alguns, però encara queda una curació per 3 defenses, ja està tot fet. Suficients porcs per netejar sense problema. Així que 3 estrelles més pels bojos. I fins aquí el primer recap de Molt Bojos. Subscriviu-vos si voleu seguir escoltant Clash en català. Portarem recaps i portarem vídeos d'estratègia. Esteu atents a properes publicacions i sapigueu que som molt bojos.